Mai no s'havia imaginat que els seus dibuixos podrien assemblar-se als dels seus ídols. Carlos Pacheco, Brian Hitch, Otomo, Kevin Maguire, ja la tira. Segur que em deixo algun perquè de tots els dibuixants que t'agraden sempre pots aprendre i pots agafar alguna petita inspiració. Sempre l'ha apassionat dibuixar, però no va ser fins als 19 anys quan el Pere Pérez va convertir la seva afició en una feina. Aleshores va il·lustrar el seu primer còmic a Espanya. Al principi sempre et diuen, vols dir que això ja podràs viure i tal? Però després ja quan veuen que et van sortint feines i veuen els resultats, doncs ja ara tothom està supercontent i tothom em recolza. Però el Pere no es va conformar i uns anys més tard, gràcies a l'ajuda del seu agent, va fer el salt als Estats Units, on ha treballat per editorials com Marvel o Valiant. És un dibuix bastant de còmic americà, de superherois, potser, o de còmic d'acció. Tu sempre te'n deixes cap als les mateixes idees, els mateixos tipus de dibuix, però cada vegada va sortint millor. Ha perdut el compte dels còmics que ha il·lustrat, però assegura que durant els darrers 7 anys n'ha fet un cada mes. Tot i això, continua dibuixant amb la mateixa passió del primer dia. El meu objectiu dintre de la professió és continuar fent el que faig i passar-m'ho bé i trobar cada dia nous al·licients. Hi ha alguns personatges que vols dibuixar, però també depèn molt de si el guionista que els està guionitzant t'agrada, o sigui que no hi ha una cosa en particular,